Nosaltres, el que passa, per favor, nosaltres el que ens demanem és, perquè vostè sap que en el salari sobre els anteriors de supostos que s'han triat, si jo no sé de les ocupacions i de les titulacions que tenen des de la font, jo quan vaig a fer la selecció del salari jove no puc demanar l'ocupació. Jo vull saber la gent que viu a la font quins títols té per a quan vinguin els salaris joves i ara vinguin els de la títol beca, si es troben, que tampoc ho sabem, però el que anem a fer és anticipar-ho. El que jo no puc fer és que vinguin la títol beca en el mes de març, fa 15 dies, fer la sol·licitud i dir porteu-me ja els currículums, preferís ser, haver portat-me el poc a poc, Pepa està fent la taula d'Excel de totes les titulacions i agarrar la informació i sé, quan hi ha algun tipus de situació, tenim ahir ja pagar l'armat, però si no ho sé, com tinc de demanar arquitectes conforme vam demanar ara, que va demanar un salari jove i no hi ha ningú que va entrar a la font i a l'altra persona que té un dia, doncs no, preferís, perquè jo demano arquitectes i fer que no l'he pintat a la font, que complisqueixi els requisits, doncs no demanen directe, demanen una altra ocupació, si vull donar diferents a la font, no demanen una reu i després al final, per desgràcia, no hi ha ninguna en la font que tinga